Què, el reconeixeu? Són els mags d'Orient, els savis que, segons l'Evangeli, van adorar el nen Jesús guiats per una estrella. Un moment, i el rei negre? El rei negre no existeix al romànic, Aquí m'has matat. ni a pràcticament tota l'edat mitjana. Perdona? Si us fixeu en les obres dels segles XII i XIII que podeu trobar al Museu Nacional d'Art de Catalunya, com l'absis de Santa Maria de Taüll o els frontals de Avià, Musoll, Cardet o Rigatell, veureu que els mags d'Orient representen les tres edats de l'home, és a dir, la humanitat universal. Per això, un té cabells blancs, l'altre és un home de mitjana edat amb barba i el tercer un jove barbamec. Que guapo, No serà fins al segle XV, en l'època dels grans descobriments, també del contacte sovintejat amb els esclaus procedents del continent africà, que els tres reis començaran a diferenciar-se per ètnies, per colors, com a símbols dels continents i dels seus luxes exòtics. Vale. Per què alguns no porten corona? La Bíblia no especifica que fossin reis, ni que fossin tres, ni tampoc els noms. Estoy flipando. Tots aquests detalls es van anar incorporant en base a diferents textos apòcrifs i sobretot amb la força de la tradició posterior. No començaran a ser reis fins a la vora de l'any 1000. És per això que a Santa Maria d'Àneu encara podem veure un rei Melcior amb barret troncocònic. Uns barrets semblants a la gorra frígia, un símbol oriental de saviesa que, per exemple, duen els mags d'Orient els mosaics de Ràbana del segle VI. Vale, o sigui, la màgia és una cosa bona al cristianisme, no? No pas. Els mags d'Orient representen la saviesa pagana il·luminada. En canvi, tota la resta de mags, fatillers i bruixots són figures clarament negatives. Al Museu Nacional, per exemple, al frontal de Sant Pere de Boí, hi trobareu Simó el Mag, un home diabòlic que deia que podia volar per rivalitzar així amb els miracles de Sant Pere i Sant Pau. Spoiler, tot i que l'escena està malmesa, al final no se'n surt i es fot una nata de cal Déu. Que tingueu un any amb molta màgia i pocs accidents. Salut i romànic!